Comarca i Empresa Avui ens visita a Comarca i Empresa Concha García, la diputada del área de l'àrea d'assessorament municipal de la Diputació de València. Conxa, què tal? Hola, bon dia, què tal? Com estem? L'àrea d'assessorament municipal no és una de les més conegudes, però és imprescindible. Jo voldria saber què se fa des d'esta àrea. En què consistix? Bueno, jo te puc dir, Rafa, que no és una de les més conegudes, però sí que te podria dir que és una de les més imprescindibles de cara a l'administració local, de cara als pobles, uh -huh. perquè és l'àrea que assessora tant eh, municipal, jurídicament, val? tècnicament, assessora sobretot aquells xicotets municipis que són els que tenen eh, escassos recursos econòmics uh -huh. i escassos recursos humans. I això és molt important perquè aquests ciutats municipis si no comptarem en el suport de la Diputació molts d'ells estarien condenats a desaparèixer. Aleshores, per a mi és un àrea, jo que vinc també de l'administració local, és un àrea fonamental, importantíssima i d'un gran contingut per a les diputacions de València. Mm -hmm. I, quines són aquestes necessitats que tenen els municipis, les principals necessitats que tenen els xicotets municipis als que presta serveis eh, la seva àrea en la Diputació de València? Pues, amore, mira, jo te puc dir, Rafa, que n'hi ha municipis municipis que per eh la seva idiosincrasia de ser municipis menuts no tenen ni interventor ni secretari. N'hi ha municipis uh -huh. que estan eximits. Concretament tenim 15 municipis eximits de tindre secretari interventor. Uh -huh. Aleshores és la diputació la que presta al secretari interventor d'aixos municipis per a que puguen aprovar pues, els seus pressupostos, per a que estiguen en els plenaris, per a que puguen fer la seva comptabilitat, i això és molt important. Tu estàs en un municipi, per exemple, de 300 habitants, que a lo millor pot ser que tinga un pressupost de 150.000 euros, anem a posar per cas, i clar, aixos municipis no tenen eh, econòmicament suficients diners en el seu pressupost per a tindre a un interventor o per a tindre a un secretari. Aleshores, n'hi han 15 en tota la província de València que estan eximits. Diputació els ofereix el cervell d'eixos secretaris, eh, interventors en els ajuntaments. Mm -hmm. Independentment ja no sols dels 15, sinó d'altres ajuntaments que per baixes o per el que siga també no en tenen i nosaltres es prestem el servei. Això és entre altres coses. Després <coughs> tenim, com no, pues doncs són moltíssimes més les tasques que fem des de la Diputació de València de cara a aquests ajuntaments menuts, perquè nosaltres pues, doncs, tenim l'assistència a gratuïta també per als ajuntaments. Tenim eh, l'assessorament tècnic, l'assessorament jurídic, vull dir, tenim eh, jurídicament que contínuament o bé via telefònica o bé per informes estem assessorant a aquests municipis. No s'oblidem mai que és una àrea, sobretot, eh, dedicada als ajuntaments menuts. I és una àrea per la qual, en el seu dia, ja fa molts anys, varen nàixer les diputacions per ajudar als ajuntaments menuts, tant en assessorament, en portar la comptabilitat, etc. I és una àrea que a poc a poc ha anat ampliant les seues funcions. Uh -huh. Eh, serveis eh, importants eh, que necessiten els municipis, eh, talvolta més, com diu, els municipis eh, xicotets Un dels eh, serveis són els plans eh, generals eh, dels municipis, els PGU, no? Eh, eh, per què són tan importants? Mira, eh, són importants ara estem en una època que tot el món vol tindre tot el món, quan dic el món vull dir les administracions, volen tindre's ordenat el seu territori. Aleshores, estem en una època que contínuament estan demanant els plans generals. Per què? Pues doncs perquè els pobles, a poc a poc, van creixent i el que no poden fer és, tu així en este territori eh, vas a dedicar-lo a sol industrial, tu així és terciari, no. Volen tindre una ordenació urbana, perquè no s'enganyem que els plans generals ordenen els diferents usos i construccions que es poden dur a terme en els terrenys de tot el terme municipal i això és important és important perquè, entre altres coses, el que fa és millorar la qualitat de vida dels ciutadans i protegir el seu patrimoni cultural, ambiental i paisatgístic, com, com no prevenint els futurs creixements i tenint, diguem-ne, una uniformitat en el seu terme. Mm -hmm. Perquè si no resulta que tu te trobaries que, a lo millor en aquest terme eh, posem del poble X, tu, si no l'ordenes urbanísticament, pues te pot ser que a l'endemà te parega que vulgui fer una persona una construcció d'una vivenda i el millor és sol protegit i tot això Clar. ho has d'ordenar. I per ordenar-ho se necessiten els generals. I mm -hmm. això és important. I ja no sols en aquesta àrea, sinó que fins i tot jo te podria dir que en, en matèria de d'assessorament municipal, també el que s'està fent moltíssim en la nostra àrea és, clar, a causa de que se canvia en el seu dia, en el 2013, eh, que ja era obligatori tindre comptabilitat municipal, sí. els ajuntaments el que ens estan demanant moltíssims són els inventaris de béns. Els ajuntaments, en la seva uh -huh. comptabilitat, Val, de, anual, oh. té que tindre ja comptabilitzat Quins són els béns patrimonials que té? Uh -huh. Aleshores què passa? Que hores dara? Pues són moltíssims els inventaris de béns que des de la diputació estem fent als diferents ajuntaments i això és important. Uh, present, eh, també eh, serveis jurídics als ajuntaments? Sí, bueno, nosaltres tenim les, la defensa en judici. ¿vale? La defensa en judici és gratuïta. I jo te puc dir que el número d'ajuntaments, per exemple, eh, te parle de la legislatura esta, que en el seu dia varem defensar en el 2017 foren 53, en el 2017 153 i en el 2018 91 un ajuntament que varen defensar. I això són, com no, són estalvis vale, per als ajuntaments, sobretot en els lletrats, perquè els lletrats es posem nosaltres. I això és important, i és important, i torna a remarcar, perquè és una àrea, sobretot, dedicada als ajuntaments més xicotets, als ajuntaments menuts que no compten en recursos econòmics ni personals. Treballen també amb multitud de, de col·legis professionals, no?, que presten serveis als ajuntaments. Sí, nosaltres, una de les coses que fem són que estem en contacte l'assistència tècnica de molts professionals dels diferents col·legis que estan prestant un servei. Mm. Te puc dir, per exemple, que en el 2018, te parlo del 2018, no te faig el resum dels altres pobles, en el 2018 foren un total de tècnics de 463 els que varen prestar cervell,, vale? mm -hmm. repartits per els diferents ajuntaments, però ja no sols en les administracions locals, sinó fins i tot en les mancomunitats també i en els consòrcits. Ah. I dir-te que sobretot, Eh, els tècnics més demandats dels ajuntaments solen ser arquitectes, concretament en el 2018 foren 128 arquitectes els que varen demanar, aparelladors 99 solen ser els més demandats i en acabant els industrials 75, però això no vol dir que la resta de tècnics no presten també servei en els ajuntaments. Jo t'he dit els tres més demandats per parts dels ajuntaments i mm -hmm. això és important perquè des de l'any passat nosaltres el que estem fent és donant una subvenció als ajuntaments val, per a que contracten a estos tècnics, a estos tècnics com a autònoms per a, i després nosaltres, pues, quan te ho justifiquen, els donem la seva aportació econòmica als ajuntaments. I és important, i te vull remarcar, Rafa, és perquè nosaltres treballem en ajuntaments menuts. Uh -huh. eh, hi ha més serveis en aquesta legislatura? S'han incorporat eh, nous serveis eh, al llarg de, dels últims anys? No? I els darrers okay. anys. Sí, en nosaltres eh, el que hem incorporat també, perquè una de les tasques o de les funcions que fem era la mediació. Mm -hmm. Vale, la mediació, també tenim un sobre conveni sobre vivenda i sobre eh, familiar. Tenim no? un conveni mm -hmm. en el Col·legi d'Advocats de la província de València, sí. en el Col·legi de València, al i Sueca, en el qual oferim gratuïtament a les famílies i als ciutadans el tipus de diferents cervells, tant la mediació sobre la vivenda habitual com la vivenda familiar. Vale. Nosaltres, que és la mediació familiar que esta és la que hem incorporat en esta legislatura. Sí. Pues, ve una mediació familiar és un mètode extrajudicial, sí. de resolució de conflictes amb el fi d'aconseguir entre les dues parts, pues, bueno, una eixida pacífica entre els conflictes que generats o bé de convivència familiar o bé pues, bueno, problemes o conflictes d'ajuda a professionals eh, en aquesta matèria. Uh -huh. I això és important, ho hem incorporat, ja teníem eh, la mediació habitual sobre el tema de, de desnonaments i sí. nosaltres havem incorporat la de familiar. Per exemple, eh esto serveix com com funcionen. Eh els ciutadans que els necessiten eh han d'anar al seu ajuntament, cada ajuntament decideix com se configura eh, o configura la diputació. Sí, o... Nosaltres és que tenim convenis com he dit abans en els diferents col·legis d'advocats, sí. en aquest cas concretament València, Alcira i Sueca. Uh -huh. Aleshores van ahir al col·legi d'advocats i demanen eh, el professional per a una mediació. Jo te podria dir... Per exemple, I és gratuït per, a... per al ciutadà? Sí, sí, uh -huh. sí claro, això són estalvits que se produeixen, és gratuït. Val? perquè nosaltres, torna a dir-te, tenim convenis en eixos col·legis d'advocats. Jo te podria dir, per exemple, que en el col·legi d'Alzira, clar, el col·legi d'Alzira la demarcació no és tan gran com puga ser el col·legi de, de València d'advocats. En, en el col·legi d'Alzira, te dic que en el 2018, en tema de mediació familiar, s'ha intervingut en 61 mediacions i en el de vivenda habitual, en 244. El de Sueca, que té una demarcació molt més reduïda, mediació familiar 40 i vivenda habitual 16. I el de València, que ja té una demarcació molt més gran, en el 2018 s'ha intervenut en tema de matèria de vivenda en intervenció en mediació en 1.200 i en mediació familiar 590. Per tant, jo te resumiria que en el 2018 Vale? en total de les intervencions intervencions eh, de mediació en tema de vivenda, vale? de desnonaments o d'altres, s'ha intervenut en 1460 i en mediació familiar en 620. I això són xifres importants perquè, evidentment, tu estàs donant un servei. Un servei, un estalvi per a les famílies Exactament. i un estalvi per a la sí. justícia, també. Un estalvi per a, eh, per a perquè, tots. Perquè quan, quan hi ha una mediació i no s'ha arriba a la justícia Exactament. ordinària, Exactament. és que el que guanyem tots. La mediació és això, el que se pretén és desbloquejar també un poc el col·lapse judicial que puga haver en els xutxats. Aleshores, tu, a través de la mediació, el que tractem més de que els professionals arriben a acords i que no vagin, evidentment, als xutxat. Aleshores, podem dir a qui ens escolte, als ciutadans, que si tenen està necessitat, poden anar al seu ajuntament per a demanar informació. Sí, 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 perfectament. Eh? Els ajuntaments compten amb, este, amb esta mediació, amb este servei, i ja t'he dit que és una novetat d'esta legislatura. Mm. Eh, vull parlar dels tècnics. Eh, què ha passat eh, en eixos tècnics eh, que sempre ha posat la Diputació al servei dels municipis i en els que en aquesta legislatura s'ha fixat la inspecció de, de treball? Bueno, en esta legislatura se va fixar, jo te puc dir que a hores d'ara ixe tema està superresolt perquè des de la Diputació el que fem és donar una subvenció als ajuntaments, com t'havia explicat abans, i abans t'he de dit ja la quantitat de tècnics que uh -huh. estan treballant en matèria de o bé arquitectes o bé aparelladors o bé industrials, sí. aleshores la Diputació el que està fent fins ara és treballar mitjançant una subvenció. Se li dona a l'Ajuntament una subvenció, quan justifica, evidentment, en temps i en forma, que ha tingut contratat a eixe tècnic per a fer les tasques que l'Ajuntament necessita. Ja t'he dic, igual que siguen aparelladors, claro. arquitectes, enginyers de camins, etc. Són, jo te puc dir que en esta legislatura vale, que tenim 207 municipis atesos per tècnics, 15 mancomunitats i un país de consorcis. Aleshores, estem contents perquè torne a dir-te, és un servei que donem des de Diputació i és un servei molt important que va destinat a un col·lectiu de municipis menors. Als pobles menuts, ha parlat vostè en aquesta entrevista molt dels pobles menuts, dels serveis, de la necessitat de la Diputació i és veritat que abans de les darreres eleccions es va parlar molt de la falta de necessitat de les Diputacions i hi havia partits socis de govern eh, seus en la Diputació que, que deien que el que havia que fer era eliminar les Diputacions. Què pensa vostè d'això? jo penso el següent. Eh, he estat durant tota aquesta entrevista dient que els pobles menuts, si no tingueren l'ajut de Diputació, molts d'ells desapareixerien. Eh, hem de lluitar contra el despoblament d'estos pobles, sobretot pobles menuts. Eh,